El Sidecar va obrir a la plaça Reial el 13 de novembre de 1982, però no sempre ha estat un local musical. Una part de l'establiment va acollir la primera rotativa de La Vanguardia i després va ser un lloc molt visitat pels marines de la Sexta Flota nord-americana. I va tenir una última etapa molt curiosa i que d'alguna manera és precedent del que després va ser el Sidecar, que és una etapa en què els pocs punks d'aquell moment a Barcelona es reunien en aquest local. Conèixer la història de la plaça Reial a través de les persones que hi viuen és l'objectiu del projecte Memòria de la plaça, engegat per la Fundació Setba el 2012. El projecte inicial, però, s'ha ampliat. La gent va començar a parlar de la plaça Reial, del bar Texas, del bar aquell, de la cerveseria Canàries, de totes les històries, de les primeres cerveses aquelles que eren tancs d'un litro. I a partir d'aquí vam pensar que podíem recuperar la memòria dels locals de la plaça i així enriquim el projecte. El projecte dedica cada edició a un dels 18 locals de la plaça. La Fundació Setba, a més d'investigar la història de l'establiment, fa que els seus artistes hi col·laborin. En aquesta edició ho han fet interpretant La Vanguardia i el Sidecar. Baixem 16 artistes de la nostra fundació a 16 establiments de la plaça. En aquest cas, a 8 artistes els hi hem donat 8 portades mítiques de La Vanguardia i als altres 8 els hi hem donat 8 cançons mítiques que en el seu dia van sonar al Sidecar. Les obres, que acullen diferents locals de la plaça, així com l'exposició que hi ha a la Fundació Setba, es poden visitar fins al 31 de gener. No obstant, el projecte inclou altres activitats, com ara xerrades, concerts i visites guiades.